Pepa, què? Tinc una pregunta per tu. Una pregunta que és difícil. No, és fàcil. Vale. És fàcil. Tu, de què creus que parla el nostre espectacle? Veus que no veus? Ah. El veus que... Mira, el veus que no veus és un... I si? I si? Què hauria passat si les nostres mares, les nostres àvies, les nostres besàvies haguessin pogut fer de pallasses? Per tant, és agafant els números clàssics de la història dels pallassos, que sempre l'havien fet homes, ara el fem dones. Dones, amb una visió femenina i feminista. I aleshores, en tot el procés de creació, què és el més important, el més important, el més important? El més important, el més important de el més important? L'equip. L'equip. L'equip, home, amb un treball de creació no som tu i jo que... No. Però per sort tenim el millor director. En Joan Arquer. Supercrac. I llavors tenim el millor escenògraf. Xavi R. Home, mega crac. Després amb vestuari. Rosa Soler. Home, mega, mega crac. I la il·luminació, què me'n dius? Home, Yuri Plana. Mega crac. Oh, i la música. Oh, oh, Lluís Cartes. Un amor mega crac. I el que ho fa de tot. I l'imprescindible. I l'insuportable. L'Oriol Blanchard. Mega crac. O sigui, som un gran equip. A un pane, a un pane, que un pane, pititera. Què volem provocar a l'audiència nosaltres? A l'audiència, al públic, riure. Ei, i pensar, i emocionar, i mossegar. I riure. I riure. I riure. Can you see I'm no good without you? So take my lips, I want to lose them. Take my arms, I'll ever use them. Escolta'm una cosa. Digue'm una cosa. Sí, l'equip està molt bé. Sí. Però... Aquí, Nosaltres som les protagonistes. Les protagonistes. Noel Oliver, la cara blanca. Tatxan! I Pepa Plana, com Augusta. Sí, és que som les protagonistes. Sí, sí, sí. Bueno, tu ets més actriu, no? Sí. Sí, es podria dir, no sé, més que actriu, no sé, podríem dir la primera actriu? Què vol dir la primera actriu? Que jo sóc la segona? Vull dir que sóc una secundària? No! No! No, eh? No, mai! No, això mai! Llavors què sóc? Tu, la protagonista! Això, jo també sóc la protagonista! Ah. Vull dir que... Jo sóc la protagonista però amb pallassa. El que es diu un tàndem? És això. Un tàndem és guai, no? És guai. Doncs som un tàndem. Som un tàndem. M'acaba de dir que sí. No, si estava dient amb ells. A tu és que no, carrega i fora. Ah, vale, ja ho entenc. No, carrega fora i no vaig, molt bé. Carrego, fora i me voy. Adiós. I escolta'm una altra cosa. A tu estàs molt preguntona, eh? Sí, sí, és que tinc dubtes. Quines disciplines exercim nosaltres? Disciplina? Sí. Però disciplina de disciplina? De disciplina. Doncs nosaltres sobretot sabem, vull dir, fem acrobàcies aèries, després fem el fil de fer, fem el sersó, fem salt mortal endavant, salt mortal endarrere, tripassalt mortal endavant, també fem teles, fem cordes, bueno, el trapeci volant, el trapeci quadrant. El quadrant també, Noel, tu fas de portó, jo faig d'àgil i perquè no n'hi ha... Atura't. A veure. Tu i jo som pallasses. Som pallasses? Pallasses! Menys mal! Som pallasses, perquè si no...